Va, la donem per vàlida. Vinga, va, una altra, sisplau, l'última. Ara esteu empatats. Qui l'encerti guanya. Quin és el riu més llarg que neix i desemboca a Catalunya? L'Ebre? Què va? No neix a Catalunya. Jo crec que és el Llobregat. No, aneu fatal de geografia. Doncs jo diria que és el Besòs, no? És el Ter. Sí, clar, i tu sabies. No, m'ho ha dit l'aplicació. Normal, amb una aplicació jo també ho sabria. I jo? On vas amb aquesta ossa? Que se'ns espatlla la rentadora i els meus pares m'han demanat que porti roba bruta a casa dels meus avis. Quin pal! Sí, i a més l'altre dia vam anar a comprar la rentadora nova i els meus pares no s'enteraven de res. Els de la botiga els van dir que podien finançar la compra sense interessos. I van decidir pagar-ho amb targeta de crèdit. Els va fer una mandra fer tots els papers. Ja, però de vegades diuen que és sense interessos i no ho és. S'ha de comptar la comissió d'obertura, si porta una assegurança. Ja ho sé, tia, s'ha de mirar la TAE. Però la targeta de crèdit no la tindran a terminis, no? Sí que la tenen a terminis i cada mes paguen una quota baixa perquè si diuen que no ho noten. Pagant un munt d'interessos. D'un 20% anual no crec que baixi. Pobret, no els diguis quan pagaran en total o fliparan. Si jo els dic que haurien de tindre un fons d'emergència per a aquestes coses, però no em fan cas. Si és que a vegades els pares no s'enteren. Ja, pares. El programa d'educació financera a les escoles de Catalunya ofereix eines als alumnes que els permeten millorar la gestió de les seves finances personals. Un any més, el programa ha crescut a tot el territori gràcies a la gran tasca del voluntariat, l'interès dels centres i la col·laboració de les entitats. En les 7 edicions d'EFEC hem arribat a més de 100.000 alumnes amb la vostra col·laboració i confiança. A tots els qui ho heu fet possible, moltes gràcies.